Teorema de les forces mútues. En este vídeo anem a parlar de la força entre corrents paral·lels o la força mútua per unitat de longitud. La força per unitat de longitud és igual a la permeabilitat magnètica del medi per la intensitat del corrent 1 per la intensitat del corrent 2 i dividit per 2pi per la distància que hi ha entre els dos conductors. Si les intensitats de corrent van en la mateixa direcció, les forces seran d'atracció. Si les intensitats de corrent van en direcció contrària, les forces seran de repulsió. Per entendre-ho millor, veurem com a exemple un problema PAU de setembre del 2007. L'enunciat diu: en una línia d'alta tensió hi ha dos cables conductors paral·lels i horitzontals, separats entre si 2 metres. Els dos cables transporten un corrent elèctric d'1 kA. Quina serà la intensitat del camp magnètic generat per aquests dos cables en un punt situat entre els dos cables, equidistants a ambdós i a la seva mateixa altura, quan el sentit del corrent és el mateix en ambdós i quan el sentit del corrent és oposat en un cable respecte de l'altre. En aquest últim cas, quan els corrents tenen sentits oposats, calculeu la força, mòdul, direcció i sentit que exerceix un cable per unitat de longitud del segon cable. En el primer apartat, únicament hem d'aplicar la llei de Biot-Savart per a veure quina serà la direcció del camp en cada cas i calcular-la. El primer ens demana la intensitat de camp magnètic si són corrents en la mateixa direcció o en direcció contrària. Aleshores, tinc dos corrents d'intensitat 1 i intensitat 2 que són paral·lels. El punt P es troba entremig d'ells, equidistant, és a dir, que la distància del corrent al punt és igual a 1 metre i que les dues intensitats són igual a 1 kA, és a dir, 10 elevat a 3 amperes. Segons la regla del tirabuixó, el camp magnètic serà en esta direcció. És a dir, que en el punt P el camp magnètic produït per el conductor 1 és cap a dins, mentre que el camp magnètic creat per el conductor 2 serà cap a fora. La llei de Biot-Savart ens diu que el camp magnètic creat per un conductor rectilini és igual a la permeabilitat magnètica del medi per la intensitat del conductor partit per 2pi per la distància entre el conductor i el punt. Com que tenim la mateixa intensitat de corrent i la mateixa distància en els dos casos, el mòdul de B1 serà igual al mòdul de B2 però en sentit contrari. I per tant, el camp magnètic total serà igual a 0. En el cas de dos conductors amb intensitat de corrent en sentit contrari, vegem que el camp magnètic produït per 1 serà cap a dins en el punt P, mentre que el camp magnètic produït per 2 també serà cap a dins en el punt P. Per tant, aquesta vegada els dos camps magnètics tindran el mateix mòdul, però també la mateixa direcció i sentit, i per tant el camp magnètic total serà igual a 2 vegades el camp magnètic creat per qualsevol dels conductors. I si substituïm en la llei de Biot-Savart, això és igual a 4pi per 10 elevat a menys 7 per 10 elevat a 3 amperes dividit entre 2pi i multiplicat per la distància que és 1. Este és el camp produït per un corrent i el multiplicarem per 2. Este 2 i este 2 se'n van, esta pi també. I el camp total creat per dos conductors amb intensitat de corrent en direcció oposada serà igual a 4 per 10 a la menys 4 Tesla. A continuació em demanen, en el cas que els corrents siguin oposats, quina serà la força que exerceix un cable per unitat de corrent de l'altre cable. A la intensitat multiplicat per el vector longitud del cable per el camp magnètic que produeix la força. És a dir, la intensitat per la longitud per el camp i per el sinus de l'angle que formen. En aquest cas, com que el camp i la longitud del cable són perpendiculars,
La força creada per el conductor 1 sobre la intensitat de corrent 2 serà igual a la longitud del cable per el camp magnètic creat per el conductor 1. Camp magnètic que a la vegada serà igual a la permeabilitat magnètica del medi per la intensitat del corrent 1 i dividit entre 2pi per la distància entre els dos cables. Aleshores, si reorganitzem la força creada per el conductor 1 per unitat de longitud del conductor 2, serà igual a la permeabilitat magnètica del medi per la intensitat del conductor 1 per la intensitat del conductor 2 i dividit entre 2pi per la distància que les separa. I aquesta és la fórmula del teorema de les forces mútues, que en el cas del problema en el que ens trobem serà igual a la força per unitat de longitud serà igual a 4pi per 10 a la menys 7 per 10 elevat a 3 per 10 elevat a 3 i dividit entre 2 per pi i per 2. I per tant, la força per unitat de longitud serà igual a 0,1 newtons per metre. Direcció perpendicular a la intensitat de corrent i el camp magnètic i sentit de repulsió. I este és el resultat del segon apartat. Espero que us resulti útil. Adeu!